El Consell Municipal de la Dona de Bell-lloc d'Urgell, amb la col·laboració de l'Associació de Joves del Poble, van organitzar el passat diumenge 8 de març una caminada amb motiu del Dia de la Dona Treballadora. Doncs hem decidit fer una caminada perquè és com una metàfora que hem d'anar totes juntes cap al mateix camí per lluitar pels drets de la dona i aconseguir la igualtat. Una vegada es va acabar la caminada, les 16 dones que formen part del Consell van llegir un manifest on es remarcava la importància dels moviments feministes per lluitar per la igualtat entre homes i dones. Aquest 8 de març i cada dia, les dones lluitem contra aquesta situació desigual i injusta. Els moviments feministes, cada dia més forts, són la punta de llança d'unes reivindicacions que posen sobre la taula la necessitat de canvi i que interpel·len els poders polítics i conjunts de la societat a garantir d'una vegada per totes la igualtat real de dones i homes. Després de la lectura, totes i tots els participants van signar el mural que les dones de l'organització havien pintat el dia anterior. Doncs per ser la primera vegada que fem aquesta caminada hem tingut molt bona resposta. Hem sigut vora unes 150 persones o així i a l'acabar les persones ens han felicitat i estan molt contentes. Per acabar la jornada es van repartir entrepans i obsequis per als participants.